Ara he pujat un tros pel Pessars, que sembla un corriol, que va per l'esquerra d'aquesta canal que aquí queda, ja es veu, encaixonada entre aquesta roca que hi ha aquí, ella continua així amunt, i aquesta paret que tinc també a l'altre cantó. No sé què fer, si pujar per aquí dintre o anar, jo crec que anirà una mica per aquí, al final n'hi ha per al mateix lloc, i anar seguint la canal aquesta amunt, que queda bastant clar que això és el que em portarà fins al de tot. Però bueno, sembla que si passo per aquí serà una mica més còmode que no pas. No és tan dret com aquest pas d'aquí, de la meva dreta. Crec recordar que un dels motius pels que la canal ha estat tancada 5 o 6 anys és per preservar una mica els teixos que hi ha, que diu que és els llocs on més se'n poden trobar de Montserrat. Jo no... Em costa molt identificar un teix, un punt fàcil, però jo diria que pels que hi ha aquí aquest racó, pel tipus d'arbre que aquí han de ser aquests. Hi ha una bona colla aquí, Si són teixos, aquí al mig de la canal que sempre he tingut a la meva esquerra, doncs hi ha un bon grapat. Fins ara no n'havia vist quasi cap, però aquí sí que hi són. I es veu que cap allà també n'està farcit. Va, tinc amunt perquè la veritat és que això d'aquí dalt es veu com bastant fantasmagòric, solitari, encaixonat entre parets, molt dret, i la sort és que que està molt arbrat i que per tant això em permet anar pujant amb una relativa velocitat baixa, però més baixa seria si n'hi hagués ni els arbres. Per aquí acabo de pujar ara, és molt dret però és fàcil de fer, no té cap dificultat. Tota la roca que tinc aquí, que estic enfocant ara, sembla que és el Serrat del Patriarca. I ara he vist que aquí hi ha una altra fita, la segona que veig en tota l'estona. Com es pot veure, de camí a camí aquí no n'hi ha. Si t'has d'anar una mica per intuïció, tens la sort, tens l'avantatge de que, com que l'has encaixonat entre el Serrat de les 11 hores i el Serrat del Patriarca, doncs les sortides pràcticament són una, no n'hi ha gaires més, de fàcil, vull dir. I per tant, més o menys et pots anar orientant, però bueno, dic, no és... Aquí sembla que el patronat està fent alguna actuació, jo suposo que és per evitar que baixi terra, roca, tot això cap baix. Estan posant aquesta espècie de barreres, diguem. Però ara he vist una que sembla que té un cartell, que he de veure, aviam si m'hi puc acostar i amb què em diu. Estic ja pràcticament arribant dalt de tot d'aquesta canal. I això és el que... Va, per aquí dintre, per aquest embolic d'arbres que es veien abans, doncs per aquí és on hi he pujat. Insisteixo, és una canal que des del punt de vista tècnic no té cap dificultat. T'has d'anar aprofitant els arbres i a vegades alguna pedra i anar grimpant. És de grimpar, però grimpades fàcils tècnicament no té cap dificultat. I a mi d'aquí anar pujant m'ha anat agradant. Si al principi em semblava que seria una mica avorrida, però bueno, al final, amb tot el que he anat veient, se m'ha fet entretinguda. Hauria d'acabar, si puc passar per aquí, espero que sí. I arribar fins dalt, més proteccions. Aquí sembla que tenen un teix també realment molt bonic. I a més,
que és gros és aquest d'aquí. Que hauria de pujar fins a dalt, però aquí m'estic trobant amb això. D'aquí fins a la tot, pel que sembla, no està ple. Pel que es veu. O sigui que miraré de caminar sense aixafar-los, doblar-los. Evidentment, sí que sembla que s'ha fet una feina important de conservació o de restauració d'aquesta canal. Aquí es poden veure tots els que hi ha aquí, en aquesta zona. És impressionant, això. S'ha acabat. Estic arribant a dalt. Entretinguda. M'ha portat una bona estona. Bueno, una més de feta. Això és la canal dels Ritjols, per aquí pujat i he sortit aquí dalt. Aquí tinc el camí d'accés cap dalt d'aquesta roca, de les 11, que he vist des d'aquí, em sembla mentida que vagi a poder fer un dia en solitari. M'he fet un cop i la veritat em sembla increïble que ho hagi fet. I això és el camí per anar des d'aquest cantó per pujar al Cap de Mort. Jo crec que per allà, aquella rampa, es pot pujar cap a aquell collet, que és on hi ha la corda, i si no nosaltres vam fer-ho flanquejant, anant a buscar aquesta zona boscosa aquí allà, que és on te trobes ja el camí equipat, que dona la volta i que et permet pujar pel darrere. Bueno, aquí davant, el camí del Sant Jeroni, que passa per aquí baix, i a darrere el Cigronet. Estic anant cap al Roca de les 11, això és el tros que he fet. Tot i que davant es veia moderet, doncs sembla que és més o menys assequible. Podria ser aquests 2 metres, els 3 últims, però crec que hi ha presa. He estat provant abans i sembla que tinc presa. I això és el que haig de fer ara, per entrar dintre aquesta zona boscosa, que és la que em porta fins al coll de dalt de tot. Si volgués anar a fer ara el Cap de Mort, hauria de venir per aquí, flanquejant, per anar doncs a donar la volta cap darrere, que és el que vam fer la vegada que vam venir a fer el pas equipat. Bueno, vaig tirant amunt, estic pujant per la zona arbada, no té cap dificultat especial. Puc veure que hi ha arrels on te pots anar agafant. El corriol està ben marcat al sentit que veus per on te puja. Aquesta roca, que és la que davant, aquí a l'altre cantó, diguem, del Roca de les 11, s'hi puja molt fàcil, venim pas molt senzilla. Això és la Roca de les 11, tampoc és complicada, crec que tinc que anar a buscar aquella mica de canaleta aquella per pujar, però baixar tampoc la recordo que fos especialment complicada. I les vistes, bueno, fantàstiques. Coll Bernat, aquí davant, flautats, l'elefant, la Prenyada, tota la zona de burros i balenes, Roca a les 11, hem fotut
porto sempre un taco, de moment no necessito ni posar les mans. És a dir, estic arribant aquí. Això és una mica més dret, però té presa. Bueno, allà on he estat abans, ara he pujat per aquí, i de fet he pujat per aquest sector d'aquí. Veurem per baixar, tot i que la pinta que té és que hi ha preses. Aquí també n'hi ha, però potser és més exposat. Però jo crec que amb paciència de baixaré. Mentre esmorzo, doncs, anar contemplant aquesta meravella de serra que és Montserrat. Estic a la punta. No és que si una persona tingui vertigen, però sincerament veure aquestes parets, això impressiona, és espectacular. I no goso anar més cap a la punta. La canal per la que he pujat està aquí sota. No es veurà gaire bé, però és la canal aquesta, és a dir, és per aquí, des d'allà baix, des del camí de l'Arrel. La sortida està aquí dalt i bueno, aquí tinc doncs, les vistes espectaculars d'una bona part de Montserrat. No tota, em queda el sector d'Agulles i de Frares, però bueno, Déu-n'hi-do. Vall de Bernat aquí davant mateix. No veig ningú que estigui escalant avui. Bueno, vaig esmorzar, he baixat per aquí. Aquesta presa aquí és molt important pels peus, però bueno, ja es veu que un cop has col·locat allà ja pots venir cap aquí, doncs cap aquí, i després ja tens aquesta esquena aquí sota que fa que l'esgrimpada sigui relativament senzilla, bastant senzilleta, realment. Estic baixant del Serrat a les 11 i la veritat és que quan veus la paret impressiona, igual que em passava quan la veia des de la roca d'allà davant. En canvi, curiosament, per aquí, per entremig dels buixos, la baixada és bastant més tranquil·leta, bastant més còmode, tens que vigilar perquè hi ha molta fulla i pots relliscar, però bueno, al final el que faries és fer una colada, no gran cosa més. Però bueno, s'ha de vigilar i és relativament còmode de fer, és bastant còmode. Baixat, amb el culet petit, la part final, aquest últim metro i mig, 2, però bueno, de fet, un valent no baixa sense problemes, jo que soc una mica bastant peruc, em fa més por, però insisteixo, crec que el millor aquí és això, una corda, la corda que jo tinc de 40 metres, això hauria de baixar-ho amb un 3 no res. Vull dir, és una llàstima no portar-ho per estalviar-te situacions amb una mica d'estrès com és aquesta. Estic al camí de la Serra de les Lluernes, vaig a buscar la canal plana per baixar fins al camí de l'Arrel, cap al cotxe. Bueno, Vall de Bernat, i allà dalt de tot, la Roca de la 100, que és on he anat, Roca de les 11, perdona, aquella altra punta que hi ha, un collet que permet pujar cap a la Roca de les 11. Ens hi he anat abans aquesta punta d'aquí, Cap de Mort, el tinc aquí, i bueno, serà de l'Albarda, darrere l'Albarda. I d'un cim
veu molt maco des del camí de les Tavernes. És fàcil, és he pujat perquè on es veu el blau de la motxilla, el que ja va passar per sota, per tant és molt senzill de fer. Té molt bones vistes. Des d'aquí veig el Montgròs, el bar de Castellana, davant Serrat d'Albarda, mirant dels ecos. Aquí es veu el Moro, el Montcau, i aquí davant espectacular llueix el cavall Bernat. Des d'aquí es pot veure pràcticament, diríem que sencer. La vista és espectacular, i a vegades aquests cimets que dius, no sé si m'aportarà gran cosa, però és que esclar, Montserrat és un seguit d'agulles fantàstiques. Però aquí tinc una altra imatge preciosa, aquesta també dels soldats, i al costat de l'elefant. Bé, la veritat és que val la pena pujar aquí dalt, l'esforç que demana, que és zero. Estic baixant per la Canal Plana, està erosionada, però bastant menys del que em pensava. És a dir, la part de dalt, el camí està net. Ara he vingut i fet un tros que està bastant brut, erosionat, roca i terra solta, però torno a passar allà on sembla que va aquella esllavissada fa un any i pico, que bé, es veu, el camí es veu força bé. Està sent una sorpresa molt agradable. He baixat molt ràpid. I té tot un tram intermig en què hi ha una mica, que és una mica més en compte. La resta, baixant. De fet, si ets un paio acostumat a fer trails fins de muntanya, això suposo que per aquí d'on baixarà tota castanya, que el camí està força bé. Panoràmiques des del camí de l'Arrel. Es pot veure, la vista des d'aquí és espectacular. Allà tinc el meu destí, Santa Cecília, que ara em queda un quilòmetre, una mica més d'un quilòmetre potser. Va, un quart s'acabarà, 20 minuts, però fa molta calor. Bé, vaig fent pel camí de l'Arrel. Aquest és un dels camins més plàcids, diguem, que hi ha a Montserrat. Es pot caminar a bon ritme. La vegetació que hi ha m'està també cobrint bastant del sol, i entre que estic a cara nord, que la vegetació em cobreix i això, doncs va. Estic passant calor, però tampoc res exagerat.